La bona climatologia, tot la diferència de temperatures que en tenim entre el migdia i la nit, també està afavorint que ens trobéssim sorpreses de tant en tant en les visites que fem pels diferents termes de les nostres comarques. I és que avui, de bon dematí, a Vinaròs, molt prop del camí Vell de Rossell, ens hem trobat una d'aquestes sorpreses de forma floral. Sempre s'ha dit, serà una rosa, serà un clavel, al mes de maio te lo diré. Senyors i senyors, al mes de novembre, com estan florint les roses i capullos que n'hi ha encara per allí per acabar de florir. Per tant, com parlem de les roses, quines imatges més boniques hem enregistrat al terme de Vinaròs este matí, en un dia ben clar, i les roses brillant junt al sol d'este mes de novembre. Ja se'n diu, de tant en tant, a la tardor ni fred ni calor, i per això estan aprofitant este bon temps també les roses, totes ben trempades i ben boniques. I és que l'aroma a rosa mai fa nosa. Els teus ulls cavalcaven buscant un desig, les espelmes cremaven i alguns dels amics t'enfocaven amb càmeres de retratar. Una veu comentava, ai, que guapa està, i jo en el fons m'acabava el culet de la copa, decidit a trobar un raconet adequat per fer-me petit, petit. Del tamany d'una mosca, del tamany d'un mosquit, per un cop empetitit. Sota els tamborets i la taula allargada pels dos cavallets, fèrem a pas amb prudència per un entramat de sabates d'hivern, de confeti aixafat, i esprintar maleint la llargada dels meus nous passets i amagar-me entre un tap de suro i la paret.